No sé ni si me'n recordaré de fer això, eh? Els ordinadors ens salven de moltes coses, no sé a vosaltres, a mi segur, quan deixen de funcionar, deixen de funcionar. El nostre ordinador es va morir fa uns mesos i fins que no hem trobat substitut, doncs he hagut de deixar de fer vídeos. Total, que han passat 3 mesos des de la darrera vegada que vaig venir aquí a parlar-vos de llibres. Han estat 3 mesos en els que no... vaig començar malament, no llegia gaire, vaig entrar en aquest bucle de... si no puc gravar vídeos, doncs tampoc fa falta que m'estressi llegint. Si no puc fer vídeos, doncs potser no cal que llegeixi tant. En fi, un drama. No he deixat de llegir, però sí que des del maig i potser fins a les vacances de l'agost vaig fer una baixada i no vaig llegir excessivament. A l'agost, afortunadament, m'he posat al dia i he recuperat el ritme. I de totes les lectures que he fet durant aquests 3 mesos, avui us volia parlar de 7 lectures que m'han semblat molt interessants i de les que tenia moltes ganes de parlar. Us he triat una mica variadet. Hi ha thrillers, un de començaments del segle XX, una autora americana d'origen ghanès, un parell d'autores que repeteixo perquè ja havia llegit coses seves i m'havien agradat molt. Vaja, una mica de tot. Què? Comencem? Començo amb els dos thrillers que vull destacar-vos de tots els que he llegit durant aquests 3 mesos. El primer és l'últim de John Nesbo, que tranquils, que no em tornaré a posar amb els meus discursos, però John Nesbo, el meu amor, bla bla bla. Si voleu saber més sobre la meva relació lectora amb John Nesbo, us deixo per aquí dalt el link al vídeo on us parlava de totes les lectures de John Nesbo, perquè m'agrada John Nesbo. Aquesta obra de la que us parlo avui, que és El Regne, no forma part de la saga del seu detectiu més famós, el Harry Hula. És una novel·la autoconclusiva que no té res a veure amb aquest personatge. Parla de la tornada a un poble de muntanya d'un dels dos germans protagonistes de la novel·la. En Carl torna a casa amb la seva dona, que es diu Shannon, i tenen una idea que volen portar a terme allà a la comunitat del poble. Allà hi retroben el germà del Carl, que és el Roy. Amb el desenvolupament d'aquesta idea emprenedora que té el Carl, doncs ells dos, els dos germans, aniran recuperant la seva relació i aniran sortint vells secrets amagats que faran que el Roy hagi de prendre doncs algunes decisions. És un llibre al que li vaig donar 4 estrellasses i que s'ha de pair a poc perquè té temes molt densos i molt durs i no és fàcil. És un llibre que et pot portar una mica a la indigestió emocional, no?, de tots els temes que tracta. Ja us dic, els temes són de màxims: abús infantil, violència de gènere, parricidi, corrupció... Vull dir, no són temes fàcils. I novament, a mi no em queda més que treure'm el barret davant de la forma com Nesbo et va llançant ingredients, et deixa fent xup-xup amb l'argument fins que una mica com les granotes, no? Tu ja no te n'adones però ja estàs bullit. Doncs això és una mica igual. És una novel·la dura, com totes les d'en John Nesbo. No s'està per punyetes, cal anar amb l'estómac preparat. No és el típic thriller passapàgines, eh? És un altre tipus de thriller. Té una trama que és molt complexa i té molta xitxa a nivell de personatges, motivacions, història del passat... que fa que hagis d'estar molt atent a la lectura perquè si no, no acabes tenint aquesta visió de conjunt de les ambicions i de les intencions de tots els personatges. L'altre thriller del que us volia parlar, aquest sí que forma part d'una saga, i és Sang Tèrbola, de Robert Galbraith o J.K. Rowling. Aquest també és un 4 estrellasses. Jo l'esperava en candeletes, l'última entrega del protagonista d'aquesta història, que és el detectiu Cormoran Strike i la seva companya Robin Ellacott. En aquesta entrega, el Cormoran està a Cornualla visitant la seva família. Un dia, anant pel carrer, es troba que l'aborda una senyora que li demana ajuda per localitzar la seva mare, que és la Margot Bamborough, que va desaparèixer el 1974, en molt estranyes circumstàncies. Tot i que el cas és de fa molt de temps, malgrat
que el Cormoran és conscient que és molt difícil que acabi per descobrir què va passar amb aquesta dona, perquè ja han passat molts anys de la seva desaparició, ell i la Robin decideixen acceptar el cas. A mesura que van submergint-se en la investigació d'aquest cas, va sortint una història que és molt complexa, tarot, amb assassins en sèrie, amb psicòpates i testimonis que no sempre són de fiar. Com us deia, aquesta és la cinquena entrega de la sèrie, deixant a part la trama detectivesca del cas, no? La investigació d'aquesta desaparició d'aquesta dona el 1974, seguim amb les vides del Cormoran i la Robin i les seves circumstàncies personals, i a mi, arribats a aquest punt, és el que em té totalment enganxada d'aquesta sèrie. Novament, no és un thriller dels de passar pàgines, ojo, perquè és un totxo de 1000 pàgines. He de dir que me'l vaig llegir prou ràpid, i també com aquest cas té arrels en el passat amb conseqüències en el present, també és un llibre, has d'estar bastant atent, no? No et pots posar en mode avió i anar fent. També hi ha la versió sèrie televisiva, que també està molt ben lograda. A mi els dos actors que han triat per representar el Cormoran i la Robin m'agraden molt, però sí que tinc opinions d'amigues que em diuen que la sèrie els agrada molt, però que ni ell ni la Robin són com s'havien imaginat. Si us agrada la sèrie dels llibres, jo us recomano que us mireu la sèrie televisiva, perquè trobo que està ben adaptada i és bastant fidel als arguments. Ara bé, sense fer-vos spoiler, però hem arribat a un punt en el que jo ja, després de 5 entregues d'aquesta sèrie, diguéssim, necessito que comenci a passar el que ens estem esperant que passi des de l'1. En portem 5, jo crec que ja ens podrien donar una mica de peixet, perquè ens n'han donat molt poc. Els que seguiu la sèrie ja sabeu de què vaig, però ja va sent hora. També us vull parlar de dues novel·les, dues novel·les de dues autores que repeteixo perquè les novel·les llegides anteriorment doncs em van agradar molt. La primera que us vull parlar és una novel·la que portava en la meva llista de pendents no sé quan, molt, i que per fi va haver-hi una època que no el trobava enlloc, i que segurament és perquè no el vaig buscar bé, però no el trobava enlloc, i no fa gaire doncs el vaig tornar a trobar. Ah, mira, fa 3 anys que tenia aquest llibre, doncs pensava que era més. Bueno, no és dels que més s'hi ha estat, però no està mal. En fi, és L'estranya desaparició de l'Esme Lennox, de la Maggie O'Farrell. L'estranya desaparició de l'Esme Lennox ens parla de l'Iris Lockhart, que un dia, mentre s'ocupa de la seva botiga de roba de segona mà, doncs rep la notícia, una germana de la seva àvia, de qui ella no té notícia, està a punt de sortir d'un hospital psiquiàtric on ha estat internada tota la seva vida. Com a única persona familiar que coneixen els de la institució psiquiàtrica, es posen en contacte amb ella. L'Iris queda molt sorpresa perquè desconeixia l'existència d'aquesta dona, però bé, amb els documents que ella troba i els que li aporten des del psiquiàtric, doncs no queda cap dubte que aquesta dona és la seva família. És una novel·la espectacular sobre la família, sobre els secrets, sobre les mentides, i també jo afegiria sobre la gelosia, no? Jo crec, la sensació que jo vaig tenir llegint-la és com si la Maggie O'Farrell m'hagués agafat de la mà i em comencés a portar per una història, i aleshores doncs jo, amb el que veig de la història, més o menys em faig el meu plànol mental, decideixo quin tipus d'història estic llegint, i quan ja estic convençuda del que estic llegint, ve la Maggie O'Farrell i pom! Et canvia la història de cop i volta, i amb un gir que jo doncs no vaig veure venir, i em vaig quedar una mica com, hosti, en sèrio, estem llegint això? Jo estava llegint una novel·la completament diferent, us diré, més amable, i em trobo una cosa com un pèl dura, una cosa que no esperava. M'ha encantat la barreja de com es tracten temes molt durs, molt heavies, i alhora aquesta pretesa lleugeresa en la forma com la Maggie O'Farrell els introdueixen a la trama. Vaig arribar a aquesta novel·la perquè fa uns anys vaig llegir Instruccions per a una ola de calor, i recordo que em va agradar moltíssim, i aleshores em vaig apuntar per llegir L'Esme. I ara tinc pendent llegir Hamnet,
que també tinc moltes ganes de veure per on em porta. La següent novel·la de la que us vull parlar és Los Buenos, de Hannah Kent. La Hannah Kent vaig llegir l'any passat, a l'estiu també, en Ritus Funerarios, i la veritat és que vaig quedar molt impactada pel tema que tractava, molt encantada de la manera com Hannah Kent el tracta. Aquesta dona té com una facilitat per traslladar-te a on ella necessita que et traslladis per explicar-te la història. Us deixaré per aquí també el link a un vídeo d'una altra noia que parla de llibres, que es diu Elena. Va ser gràcies a ella que vaig descobrir la Hannah Kent, perquè ella parla de Burial Rites amb una passió que vaig pensar, ostres, aquest llibre ha de tenir alguna cosa. Com us deia, Ritus Funerarios em va agradar molt, però és que estic per dir-vos que Los Buenos m'ha agradat encara més. Novament, com en el cas de Ritus Funerarios, Los Buenos es basa en un cas real, en aquesta ocasió d'una infanticida irlandesa del segle XIX, i a partir d'aquest fet que es relaten a la novel·la, la Hannah Kent aprofita per mostrar-nos les condicions de vida del dia a dia al camp i la convivència tan difícil que s'establia entre les creences cristianes i les que tenien un caire més màgic o més pagà. És una barbaritat com Hannah Kent aconsegueix que els paisatges es converteixin en personatges de la novel·la, amables, durs, dificultant fins i tot la vida dels personatges i els fets que s'esdevenen en la novel·la. Jo us he de dir que els personatges d'aquesta història resultaven tots bastant desagradables, però que vaig acabar entenent una mica les motivacions de tots, sense compartir-les en molts casos, però sí que entenent quina era la situació que tenien i per què acabaven creient que s'havia de fer tal o tal cosa. Arriba un moment que et veus arrossegada en una mena d'espiral que ja no saps si els perdones, si no et cauen bé, si no els suportes, si vols que es morin tots, si vols que les coses els surtin bé. Són molts sentiments contradictoris en ocasions que trobo que Hannah Kent aconsegueix transmetre molt bé. Jo crec que aquest any hauria de ser la bomba lectora perquè Los Buenos no acabi de ser un dels meus favorits. I amb Los Buenos m'està passant una mica el que em va passar en el seu moment l'any passat amb Ritus Funerarios, que em va agradar molt mentre el vaig estar llegint, em va agradar molt un pic, el vaig acabar, però és que ara que fa un temps que ja me l'he llegit encara m'agrada més, no? Suposo que són d'aquests llibres que van madurant a mesura que passa el temps després d'haver-los llegit. Ara ja us parlo una mica de la resta, amb calaix de sastre. El primer és aquest llibre que us deia d'una autora americana d'origen ghanès. Es diu Volver a casa i és un llibre que no sé com va arribar a la meva llista d'avui llegis, però quina sort, perquè li he donat 5 estrelles. Ha sigut una lectura molt, molt xula. Ha sigut una lectura que, afortunadament, com jo no n'esperava res perquè no sabia què esperar, doncs m'ha donat el que m'havia de donar i m'ha agradat moltíssim. Ens trobem a la costa sud-occidental de l'Àfrica, que és el que seria avui Ghana, i també a Amèrica del Nord, i correm des del segle XVIII fins avui en dia, més o menys. Parlem de Lefia i Lessie, que són dues germanes de sang, però que mai no arribaran a conèixer. A través de les històries que viu cadascuna d'elles i de les seves generacions posteriors, doncs se'ns va dibuixant un mosaic de la història de les ètnies de les que formen part, de les que formen part els pares de cada una de les germanes. És una forma molt xula, és un fons molt xulo, és una saga familiar explicada a través dels diferents relats de cada un dels personatges de les generacions que van venint. No és una novel·la senzilla, no és lleugera, és d'orilla, perquè al cap i a la fi parlem d'esclaus, parlem d'assassinats, parlem de guerres entre clans, i que no espereu la típica saga familiar, tot i que ho és, però està explicada diferent. El relat et va semblar més interessant que l'anterior, i un cop entres en la dinàmica de com funciona la novel·la, t'absorbeix totalment. Jo he estat molt enganxada
I trobo que és una manera molt eficaç d'ensenyar-te tot el ventall de la història de totes les generacions. El llibre que us porto a continuació jo crec que és un clàssic modern. És de les poques vegades que llegeixo un llibre havent-ne vist la pel·li i m'ha encantat. La pel·li em va agradar molt i el llibre m'ha fascinat. No té les 5 estrelles perquè hi ha una part central que se'n va fer un pèl feixuga, però el llibre en conjunt és espectacular. Us estic parlant d'Expiació. És trist, és intens, és trist una altra vegada, és bonic. Jo m'he enamorat a més no poder. És una història de com una escena contemplada per una nena que encara no té la maduresa suficient com per entendre el que està veient i quines implicacions té, doncs és la història de com aquest malentès que la nena té quan veu aquesta escena pot dirigir i destarotar la vida de tants adults i també fer-ne malbé el seu futur. La primera part jo, sincerament, la vaig trobar magistral. La segona em va donar una mica de baixona. La vaig trobar més lenta, la vaig trobar... Bueno, tampoc us penseu, no és un drama, però en comparació amb la primera, la segona em va semblar que no estava al nivell. I després acaba remuntant i és molt, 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 molt xulo. Us ho deia a Instagram i us ho dic aquí també, o sigui, de l'amor irracional que jo sento pel vestit verd que porta Keira Knightley en l'adaptació cinematogràfica d'aquesta novel·la. Si de cas un dia en fem un vídeo especial, perquè aquest vestit em fascina. I evidentment, mentre vaig estar llegint aquesta escena en la novel·la, no podia evitar imaginar-me aquell vestit verd espectacular de la pel·li. Us he deixat el millor pel final. Aquest és un 5 estrellasses i aquesta novel·la m'ha fet prendre la decisió que a partir d'ara vull posar-me una nota en la meva llista de pendents de per què aquest llibre ha arribat a la meva llista de pendents. D'on he tret la recomanació o què? Per què? Ara, provo de recordar d'on vaig treure la recomanació d'aquest llibre i no me'n recordo. Us estic parlant de Toda pasión apagada. Aquest llibre jo l'he llegit en digital i ja em fa ràbia. Ja em fa ràbia, el vull tenir en paper perquè necessito tocar-lo. És un llibre que m'ha agradat molt i que passa a ser un dels meus preferits i ja l'estic recomanant a tothom que em vol escoltar. La protagonista és la Lady Slane, que s'acaba de quedar vídua del seu marit, que és exministre, exprimer ministre i exvirrei de l'Índia, el senyor s'ha mort, i ella, amb els seus 80 llars, doncs es troba per primer cop que pot fer que li roti, que no té a ningú allà que decideixi per ella i bé, doncs el que vol és aprofitar el temps que li quedi per fer les coses a la seva manera i decidir ella i prendre ella doncs les regnes de la seva vida i de les seves pròpies decisions. A través dels records de la Lady Slane, doncs nosaltres anirem veient quines característiques tan rígides dels matrimonis victorians i tot plegat és un procés que ella viu sabent que la seva mort no està lluny i que ella vol aprofitar al màxim, no? I m'ha semblat un procés que està explicat d'una manera molt xula. He trobat que hi ha una sèrie, una minissèrie de 3 capítols que va fer la BBC el 1986 que jo només l'he trobat o en DVD o estan penjats els 3 capítols a YouTube. I que la vull veure perquè realment, si està ben adaptada, també pot ser molt xula. Si la veig ja us en parlaré, però la veritat és que aquesta novel·la m'ha sorprès moltíssim perquè L'he trobat una novel·la molt discreta i molt rodona, molt irònica, molt, molt recomanable. Al final no ha anat tan malament. La intenció és tornar a parlar amb vosaltres cada setmana. Jo crec que ara ja anem encaminats cap a l'èxit. Espero que no se'ns espatlli res més i trobar les estones per poder parlar amb vosaltres sobre llibres. I res, ens veiem la setmana que ve. Adéu!